La Sala Rusafa de València ha programat este cap de setmana l'obra Two Ladies or Not Two Ladies de la companyia de teatre valenciana Caixalada, un musical que ara fa 6 anys va aconseguir un gran èxit de públic i crítica en l'àmbit nacional, una mirada gamberra i tendra sobre el món de l'espectacle. Benvinguts, welcome to the Two Ladies or Not Two Ladies World Tour. Els creadors i actors de l'obra pinten el rostre dels dos únics personatges. Es transformen en dues nines trencades de l'escena, una diva de la cançó, alcohòlica i egocèntrica, i una pianista tímida i irreverent. Una comèdia? Difícil de qualificar entre musical, cabaret, teatre, no? Té un poc de tot. Qui és? Soc la Second Lady. Molt d'humor, molt de gamberrisme i alhora té moltíssima tendresa. En 10 minutets vaig. Són molt tendres i molt gamberres, a la seva manera. Van jugant, és com un joc d'equilibris, malabarismes. La companyia teatral valenciana Caixalada recupera l'èxit en què va encetar la seva trajectòria ara fa 6 anys i en la qual va triomfar en l'escena nacional. Una obra en valencià, guanyadora de premis i reconeixements, i que esdevinguen un èxit de públic i crítica. Fem músiques molt variades, músiques que tot el món pot reconèixer. Moltes d'elles han format part de les seues vides. I les rebentem, sense escrúpols. Però amb molta estima i respecte. Two Ladies or Not Two Ladies torna a la cartellera dins de la 10ª edició del cicle de companyies valencianes programat per la Sala Rusafa de València.